arriba el moment d'afegir a la nostra recepta d'aquest matí l'ingredient de la frescor i de les noves mirades. Arriba el moment del talent jove. Els estudiants del CET han fet sentir la seva veu amb un estudi de més de 150 respostes que recull què esperen de les empreses i quins valors consideren imprescindibles per quedar-se i créixer dins del sector turístic, hoteler i gastronòmic. Per escoltar el talent jove doncs, és també un ingredient indispensable per cuinar el futur del turisme, com ja hem deixat aquí en algun moment. Sisplau, si ens voleu acompanyar i us escoltem amb molta atenció, els aplaudim amb un fort i els rebem amb un fort aplaudiment. Som-hi! Gràcies. Bon dia a tothom. Gràcies a tots per assistir a aquesta jornada. Gràcies també a la Diputació de Barcelona i al Cercle del Turisme per deixar-nos formar part d'aquest event. Nosaltres som estudiants del ZET, Elisenda, en el grau de Ciències Culinàries, Sasha, cursant el grau de Negoci Digital i Innovació Turística, i en el meu cas, Damià, també cursant el grau de Negoci Digital. Ens fa molta il·lusió poder assistir, poder presentar i representar el talent. Nosaltres som alumnes de la universitat i la veritat que poder explicar la nostra situació i el nostre punt de vista davant de tots vosaltres és una experiència única. Per tant, segurament, com ja heu escoltat, avui presentarem un estudi que vam realitzar a més de 150 estudiants per poder descobrir i identificar quines eren les preferències a l'hora de desenvolupar-se a nivell professional en el sector turístic. Així que avui començarem explicant i resumint una mica aquest estudi, aquelles anècdotes i aquelles estadístiques més importants a l'hora de tenir en compte. Com veureu, a la part de dalt tindrem la pregunta i a sota tindrem les respostes més demandades. La primera pregunta comença amb quins són els valors que semblen més importants per als estudiants i per als treballadors joves sobre les empreses. Sobretot les que més ens han sortit són la flexibilitat, la diversitat i la formació. Sobretot el que volem és una flexibilitat amb els nostres estudis. Som estudiants, som gent jove, volem treballar, però també volem que les empreses entenguin que hem d'estudiar pels matins o estudiar per les tardes i després, en els nostres temps lliures, després poder treballar. Volem una bona flexibilitat i que no sigui només un extra, sinó una cosa imprescindible. Com a propòsit social, un 53% considera que és important que les empreses tinguin un propòsit social clar. Un 22% considera que és una mica important i un 15% ho troba indiferent. Com a conclusió podríem dir que és important que connectem amb les empreses perquè és on ens llancem en aquest món. Llavors, si centrem en les competències que creiem que eren necessàries per tenir èxit, com podeu observar, en un primer moment sempre ens pensem que les eines tecnològiques, les habilitats en la tecnologia és fonamental, però ens vam sorprendre perquè les habilitats, com diríem soft skills, tenen un percentatge molt important, com pot ser lideratge, comunicació, innovació, emprenedoria. És a dir, les habilitats tecnològiques són importants, però aquesta part d'habilitats socials encara ho és més. Per tant, volem habilitats humanes per a un sector com és el turístic, que és fonamental, aquesta part humana, aquest tracte de la persona a la persona. La següent pregunta que tenim és quin factor ens faria romandre més temps treballant en una empresa? O sigui, què és el que demanem per estar més temps en aquella empresa i dedicar-hi més temps a la nostra vida? Sobretot és el que hem dit abans, la flexibilitat és una part molt important, sobretot que tinguem un bon salari i, òbviament, unes condicions dignes per als treballadors joves i per a les pràctiques remunerades, que és una part molt important que creiem que hauríem de remarcar, i sobretot les oportunitats de creixement dins d'aquella empresa. Ens quedem on volem créixer i on no haurem de renunciar a la vida. Volem treballar a un lloc on ens valorin, ens paguin bé i ens respectin. Com a barreres importants que trobem o que volíem preguntar que es trobaven els alumnes per triar aquest sector turístic, la majoria, amb un 59%, va triar un salari baix. Ja que, clar, quan tu entres a treballar, principalment és per un salari, no per una altra cosa.
Evidentment, un 57% també amb horaris incompatibles amb la vida laboral i un 47% per una mala percepció del sector entre els joves. Volem un turisme que inspiri, no que desgasti. Molt bé. Llavors, si ens centram en les prioritats del sector turístic per atreure i fidelitzar el talent jove. La veritat que és molt important fidelitzar i tenir un equip fort amb una rotació que ja siguin bastants d'anys, perquè si no, competir amb un equip que cada any va renovant plantilla és molt complicat, no? Per tant, si ens centram en quins són els factors més importants, millorar les condicions salarials i beneficis, com hem estat parlant, però també crear oportunitats de creixement dins de l'empresa i fomentar la conciliació laboral i personal. És a dir, nosaltres, per exemple, som alumnes que tenim que realitzar pràctiques a tercer i quart. I nosaltres, quan comentam, la remuneració és important, però més encara la possibilitat de poder formar part en aquesta empresa en un futur. Això és el que realment motiva, poder potser aspirar a un càrrec més alt. Sobretot la part més important, quins impactes creiem que té la tecnologia amb el tracte humà. Vosaltres en un futur, quan truqueu una reserva per demanar un hotel, què voleu que respongui, una persona o un robot? Creiem que és una part important. Nosaltres volem seguir parlant amb les persones, no volem que truquem i ens comenci a parlar un robot automàtic i estiguem tot el rato pulsant. Pulsa botón 1 por si quieres hablar con un humano, pulsa botón 2 por si quieres seguir con la reserva. Creiem que és una part important, però nosaltres per això, com veieu, volem i pensem que pot deshumanitzar molt el procés de reserva sobre gran part del nostre futur i que pot empitjorar i centrar-se en processos de les persones. Per això la conclusió és que la innovació no està en la tecnologia, sinó en com la utilitzarem per enfrontar i enfortir la connexió humana i enriquir l'experiència. Volem parlar amb persones i no amb robots. Com a tecnologies claus per al futur, la majoria estava d'acord en que amb un 46% seria la intel·ligència artificial, amb un 42% plataformes digitals per fer reserves i planificar viatges, i en un 39% el Big Data, tot l'anàlisi de dades, i amb un molt poc nivell, un 9%, la realitat augmentada i virtual. La IA és una aliada, si no oblidem, com sempre, les persones. Per tant, com creiem que la intel·ligència artificial ajudarà a millorar aquests sectors? En un principi, hi havia una mica de crisi de si em substituirà la IA, de què farem. Com podeu observar, la majoria d'estudiants creuen que ens ajudaran a optimitzar el treball, a crear experiències innovadores, a fomentar la sostenibilitat. És a dir, és una ferramenta que si la aprenem a utilitzar, l'experiència i la qualitat del servei serà molt millor, per tant ens beneficiarà. És normal que el canvi ens assusti, perquè com totes les tecnologies quan s'han anat introduint, assustava una mica el mòbil, el wifi, l'internet, però ja veureu que al final, amb un equilibri, aconseguirem un servei de màxima qualitat. Sobretot arribem a les parts de les conclusions i les recomanacions estratègiques per a les empreses. Volem que adoptin les polítiques de flexibilitat laboral i conciliació, volem que ens escoltin, però nosaltres també ens adaptarem a ells, igual que ells ens adapten a nosaltres. Llavors, volem reforçar el propòsit social corporatiu. Desenvolupar programes de formació contínua i creixement intern. Aplicar una tecnologia de manera humana i significativa, poder parlar amb persones i no amb humans. I la millor manera de construir el futur és escoltar els que el lideren. Moltes gràcies per escoltar-nos i ara fem que passi. La